I ara hem de parlar de futbol. Hem fet un recull de tot el que ha passat en les finals de la Copa del Rei que ha jugat el Barça. Avui n'ha jugat l'última, la guanyada, 0-5, per cert, per si algú no ho sabia. I el que ha passat en els últims anys, les últimes finals jugades pel Barça, ha estat això. Hechos aislados de esta naturaleza, creo que en ningún caso empaña el sentir claramente mayoritario de respeto de todos los españoles. Produce la pitada, el partido se suspende, se celebra a puerta cerrada y ya verá usted cómo no se vuelve a producir. Que es el momento de afrontar cambios legales para que se impidan acontecimientos y manifestaciones como las que tuvimos que presenciar con horror todos los españoles. Si el govern espanyol insisteix una i altra vegada en provocar, en, fins i tot amenaçar amb aquestes sancions, etc., l'única cosa que aconseguirà, a part de fer, jo crec, el ridícul, és precisament que encara hi hagi més ganes de fer aquest tipus d'actuacions. Jo em pregunto encara de què es reia el senyor Artur Mas. Una pitada espectacular y estamos en democracia y la gente tiene libertad de expresión. A partir de ahí creo que se debería, pues de alguna manera, valorar el porqué de esos pitos, ¿no? Yo creo que deberían más preguntarse el porqué y las causas que no sancionar. Quan Catalunya sigui independent, ningú xiularà l'himne espanyol, al contrari, que hi haurà molta gent que l'aplaudirà, perquè com que serà una relació entre iguals, serà una relació en llibertat i serà una relació sana, doncs serà una relació amical. El mismo respeto que se debe tener para la señera se debe tener para la bandera de España. Y el himno de respeto que se debe tener para el segador se debe tener para el himno de España, el himno nacional. Això és el que ha passat els últims anys a les finals de la Copa del Rei. Per analitzar el que ha passat, sobretot aquesta nit, hem convidat quatre homes, molts homes últimament, en aquesta taula. Bé, ja ho solucionarem. A Jordi Costa. Hola, bona nit. Bona nit. El Sergi Blázquez. Bona nit. Molt bona nit, ja s'ha benvingut. El Sixto Cadenas. Molt bona nit. Molt bona nit, benvingut. I el Joaquín Luna. Bona nit. Això és el que ha passat els últims anys. El que ha passat avui, també ho tenim recollit en un vídeo, i si us sembla el veiem, és molt breu, eh? Ho veiem i és això. Així és com s'ha viscut des de la graderia. Crec que tenim un altre vídeo també sobre bufandes, no sé exactament què s'hi veu. Ah, sí, com retiraven bufandes a l'entrada de l'estadi. Retiraven bufandes, retiraven pancartes, samarretes grogues, suposem castelades també, no sé
si ho sabeu. Fonamentalment samarretes grogues. Fonamentalment. Sobretot es veu que ahir la nit els aficionats que sortien en autocar els hi repartien, crec, no em vull equivocar, l'ANC repartia samarretes d'Ara és l'hora, que pertanyien a alguna manifestació de l'11 de setembre, i aquestes eren fonamentalment les que han retingut. També bufandes, vaja, el color groc estava una mica perseguit, no totalment perseguit. De fet, a mi aquesta em sembla la notícia de la nit més que la xiulada, que ja és... t'agradi més o menys, ja és un clàssic, però això... jo no sé com qualificar-ho. O sigui, perseguir el groc com a color em sembla bastant acollonant i bastant insòlid. No em miris així, és que jo no m'ho podia creure, perquè el primer vídeo que ha sortit l'ha penjat la Sonia Olar, la companya de la TDP, i jo pensava que feia broma. I no, crec que era un dels documents que recollia. Sí, mira, el vídeo d'aquest senyor, que li hem tret la bufanda, i crec que ho podem veure. Això és a dins de l'estadi, ja? Sí. Els que ho sabeu, això sí, és, eh? Això és la sotagraderia, diguéssim. Vaja, l'accés... Sí, sí. No sé. Bueno, haurà passat fred aquest senyor a l'estadi, si és que feia fred. Més enllà de les bufandes i del color groc, que ara hi entrem, la xiulada que s'ha escoltat aquesta nit a la final de la Copa del Rei, quan hem començat el programa no hi havia molta unanimitat en els mitjans a l'hora de qualificar com havia estat aquesta xiulada. Alguns deien que havia estat monumental, d'altres deien que havia estat simplement notable i d'altres parlaven d'empat tècnic entre l'ololó i la xiulada. Vosaltres, no sé si l'heu pogut seguir o no, i en tot cas, tu segur que sí, com sí, la valoreu? Penso que tothom l'ha sigut, no? Sí. Capaç que després d'aquella retransmissió tampoc et permet saber valorar exactament si ha sigut més, menys que altres anys, no? A mi el que passa és que, sincerament, crec que és una... que ha sigut una final en tots els sentits. Jo la veig positiva. És a dir, indiscutiblement, primer pel resultat i el joc del Barça, però després la gent que ha volgut fent ús del seu dret de llibertat d'expressió, ha xiulat l'himne, sí que han entrat, perquè hi ha imatges que es veuen, és a dir, sí que hi ha gent que ha pogut portar estelades i, crec que el partit, la final, ha estat positiva en tots els sentits. Perquè aquí molt sovint, quan parlem, per exemple, de comparar Espanya amb Turquia, jo no m'imagino el president Erdogan, que des de l'any 2009, si el Diyarbakir, que és la gran ciutat kurda de Turquia, arribés a les finals, jo no me l'imagino presidint els partits i que cada any es xiula l'himne i no passi res. I això a mi m'agrada, és a dir, la gent ha pogut xiular l'himne i crec que ha pogut manifestar-se, perquè sí que hi ha imatges de gent amb estelades i tal. Per tant, no veig que hagi sigut un dia, diguem, negre per ningú. No? Comparteixo una mica aquesta reflexió i fins i tot hem de dir que avui la notícia no és precisament que això ja ha sigut una gran manifestació, sinó la notícia avui és que el Barça ha guanyat un altre títol, que continua sent el rei de copes, com està anomenat, no? I per tant això, doncs, jo penso que és la millor notícia, no? I que l'afició, tota l'afició, la que va anar del Barça i la del Sevilla, es va comportar absolutament amb un, diguéssim, més enllà de que hi hagi gent que ja aprofiti aquests espais, no? Que crec que no són adequats i per tant jo no comparteixo aquesta necessitat d'expressar, d'exercir aquesta llibertat d'expressió, que ningú la té, diguéssim, no està prohibida en joc, no? La llibertat d'expressió, el que passa és que hi ha límits, no? Tu te pots expressar sempre que no ofensis a ningú, i xiular un himne és fer un exercici d'ofendre alguns que se senten representats en aquests himnes, fins i tot catalans, vull dir, perquè a vegades que veiem les imatges i veiem que hi ha gent xiulant, però també hem vist banderes espanyoles, sobretot hem vist, que és el més important, moltes banderes blaugranes, perquè al final és això, no? La bandera que representa tothom, pensi el que pensi, és la bandera de blaugrana. És això que defensem alguns, no? Que al camp de futbol hem d'anar amb els símbols que representen a tothom i que a les idees polítiques hi ha espais suficients fora dels camps de futbol i dels jocs on es practica esports, que no solament el futbol, sinó altres esports,
No? Fora d'aquests espais n'hi ha jocs suficients per exercir aquesta llibertat d'expressió amb plenitud, no? I per tant, bueno, hi ha gent que s'empenya això, bueno, ho han fet amb llibertat, per la manera de donar-hi les intervenències. Sergi no ha parlat encara. Que intervingui, perquè jo no estic gens d'acord amb el que esteu dient. Efectivament, el primer que volia fer jo és felicitar el club per la magnífica victòria, felicitar a tots els seguidors i socis que s'han desplaçat fins a Madrid, tant els que portaven estelades com els que no portaven estelades, que portaven samarretes grogues com els que no portaven samarretes grogues. També vull dir que si la gent ha pogut portar estelades és perquè Drets, l'associació que jo represento, vam interposar un recurs contenciós administratiu contra la decisió de la delegada del govern de Madrid que prohibia expressament, parlo de la final contra el Sevilla de fa 2 anys, el 2016, prohibia l'accés de les estelades, aduint que era un element provocatiu d'incitació a l'odi i a la violència. Doncs ara heu de començar amb l'arc cromàtic, començant sí, pel groc. Sí, però és que s'han pogut entrar algunes estelades, perquè han estat, moltes han estat requisades, i el que constatem és una vulneració dels drets fonamentals un cop més, i que la repressió continua i continua amb més evidència. Però què és això de treure la gent les samarretes que porta de color groc, o les bufandes que no porten cap significat ni cap lletra, i els xiulets? Només vull recordar, per gastar aquesta intervenció, que el poder xiular el rei o el poder xiular l'himne és llibertat d'expressió, és un dret fonamental, i això està recollit a la Declaració Universal de Drets Humans i al Conveni, a la Convenció de Drets Europeus Humans. I amb la recent sentència amb la crema de fotos del rei, el Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg així ho reconeix. Per tant, si es pot cremar una foto del rei, quin problema hi ha en fer una crítica política, simbòlica, a la monarquia, a la situació política, que és xiulant? Però aquí no hi ha violència. Però no al camp de futbol. Sí, perquè, no sí, sí, no perquè, està, sí perquè està al cap de l'Estat. No, perquè en el sí, camp de futbol... Sí, perquè està al cap de l'Estat. Bueno, no, està al cap de l'Estat i tu pots... Però afortunadament hi ha un jutge espanyol, el jutge Pedraz, afortunadament, ja va dictar una sentència arran de la final del 2009. És a dir, un jutge espanyol va dir que efectivament és llibertat d'expressió, i l'Audiència Nacional ho va refrenar. Perdona, van condemnar? En Santiago es pot estar condemnat? Bueno, no... Està condemnat per la xiulada, per favor. No. El jutge Pedraz va ser absolt dues vegades. El que estableix i va establir és que si l'aficionat xiula a l'himne, està en ús del seu dret a la llibertat d'expressió. Per tant, és a dir, ha sigut la mateixa justícia espanyola la que ha garantit que la gent del Barça, de qualsevol equip... El Tribunal d'Apel·lació va revocar aquesta sentència i va condemnar. El Santiago es pot estar condemnat? És per una altra raó, no és per la mateixa. No, per la xiulada. No, per organitzar, és a dir, una cosa és que tu puguis xiular i una altra és que tu organitzis una xiulada fora de l'estadi. Però, és a dir, la sentència del jutge Pedraz, jo la vull reivindicar, perquè va ser la justícia espanyola, arran de la primera final on es xiula, la del 2009 a Mestalla, que ja va reconèixer aquest dret. És a dir, és un dret que està reconegut per la justícia espanyola. Però avui s'estaven retirant bufandes grogues i samarretes grogues. Perquè hi ha normatives que proveixen l'utilització de símbols polítics dintre dels estadis. Però és que és un símbol polític, és això? Perdona, mira... No, són símbols polítics o no? A veure, no és un color, és una expressió d'una qüestió que està polititzada. Però fem cas a la justícia o no? Sí, deixem que parli el Sixte, sisplau. Jo he vist també llibertats presos polítics. En aquest país no hi ha presos polítics. Com que no? No, no hi ha presos polítics. Tens més de nou a les presos. És bastant discutible. Vostè pot dir el que digui, però jo dic el que penso, no? Sí, sí, i tant. Aquest país no hi ha presos polítics. Podem repetir això totes les vegades que vulgueu, però no hi ha presos polítics. Vostè pensa el que vulgui i vostè no està a la presó. Vostè està aquí parlant amb mi. No hi ha una persecució de les persones per el que pensen, sinó per el que fan. I si s'han fet coses i que estan, diguéssim, penalitzades, doncs la gent ha de saber que els actes tenen conseqüències. I és això el que passa. Hi ha polítics que, efectivament, hi han fet actes que per això estan en presó. Bueno, vostès poden repetir que són presos polítics, però no hi ha presos polítics en aquest país. Sí, ho repeteixo. Bueno, vostè pot repetir això, de ser que jo digui el contrari. Clar, tenen opinions diferents. Però dit això, l'important... Queda clar. Anem a veure, és que això no és un problema de llibertat d'expressió. Això és un problema de respecte. És un problema de respecte, és un problema que tant la Carta Olímpica com tota la normativa europea de les federacions europees, i fins i tot l'espanyola, prohibeix que s'utilitzi
als espais esportius per fer manifestacions polítiques. I això és una qüestió que està, no passa enlloc, passa aquí. Bueno, doncs, bueno, hem d'acceptar que una qüestió és la llibertat d'expressió i una altra qüestió és que s'ha de garantir que dintre del camp de futbol hi hagi una normalitat i no passin coses precisament perquè alguns facin manifestacions polítiques en un espai que no correspon. Estigui fins i tot legal o no, vull dir que ja és una qüestió de respecte. Molt d'acord amb el Sixto, que és una qüestió de respecte. De fet, jo no xiularia l'himne espanyol si hagués anat al camp avui, perquè com que no m'agrada que xiulin el meu, jo no xiularé a l'altre. És una qüestió de respecte. Dit això, com que també és una qüestió de respecte al paper de la institució monàrquica, comprenc perfectament que part de la gent que era avui a l'estadi no s'ha sentit respectada per la institució monàrquica, no que en la més lluny, el discurs del 3 d'octubre, etc. De manera que no em sembla cap aberració que el xiulin per una qüestió recíproca. Jo demano respecte i l'aplico, quan no en rebo no l'aplico. Per tant, em sembla molt comprensible. I sobre les manifestacions de caire polític en camps de futbol, no tinc ni idea de què diuen les lleis ni la Carta Olímpica, però conec la història del Barça, i la història del Barça i la política van estrictament lligades. Voler negar això jo crec que és no entendre la gent... Alguns pensen que és així, jo estic... No és que ho pensem, miris la història. No, la història... Sí, sí, no, la història és que ens han tancat l'entitat 6 mesos per xiular la mà. Que s'ha intentat sempre utilitzar... No, no, s'ha intentat... Això com el Barça per fer política, jo no puc negar-ho, això ho sabem, jo no nego això. El que és una errada, ara, en els temps que correm ara, vull dir, perquè tenim una història, evidentment, però tenim una història també social, tenim una història política, tenim una trajectòria, que tots sabem, no? Però ara estem en el segle XXI, vull dir... I ara les qüestions, diguéssim, dels esports no funcionen com fa 50 o 60 anys. Vull dir, la política està erradicada dels camps de futbol arreu d'Europa. Vull dir que això no ho veiem a Anglaterra, diguéssim. No, ningú xula ningú himne a Anglaterra. Ningú pot entrar en un estadi d'Escòcia. No pot entrar amb símbols polítics de part. És que és així, és una cosa que passa. Estàs lligant contra els tribunals de justícia espanyols. No, jo no vull entrar en qüestions legals. No, que no entrem. Jo vinc com a advocat i vam aconseguir una cosa molt important, que és una sentència, això crea uns antecedents jurídics, això crea uns precedents, on quan políticament es volia prohibir l'entrada de les estelades a una final, la justícia ens ha donat la raó, perquè diu que és una expressió democràtica, es protegeix la llibertat d'opinió, d'expressió, que és un dret fonamental, recollit també a la Constitució espanyola. I avui, molts agents de la policia i molts agents de seguretat estaven incomplint aquesta resolució judicial. Tenim sancions de la UEFA? Tenim sancions de la UEFA? El Futbol Club Barcelona té sancions de la UEFA? No, li pregunto. I fent-ho a sabiendes, això és un possible delicte de prevaricació. I estudiarem les accions que puguin ser oportunes. Jo li pregunto a vostè, hi ha sancions de la UEFA per utilitzar... Hi ha sancions de la UEFA per utilitzar l'estelada en competicions europees? Digue'm vostè sí o no. Hem tingut sancions, el club ha tingut sancions de la UEFA per utilitzar i per ficar als camps de futbol. La UEFA és una entitat privada. La UEFA és una entitat privada i el reglament d'una entitat privada no pot estar per sobre d'unes lleis d'un estat o de la Constitució espanyola. Fixa't en quin embolic es va posar la UEFA, perquè a cada partit hi havia més de 30.000 estelades, aquí era molt, que al final van arribar a un acord i van modificar el reglament de UEFA. Tu sabràs millor que ningú. El reglament, diguem, que era una cosa difusa que van aplicant el màxim rigor i al final, com tu dius, negociant, ara pots anar amb la teva estelada al camp. S'imposa la realitat, al final. El Barça el van arribar a multar per xiular l'himne de la Champions, que ja em sembla el colmo. És nivell treure't una bufanda groga i ara ja no ho fan. I és més, el que han aconseguit és que la gent s'hagi agafat com un cachondeo cada vegada que sona l'himne de la UEFA, xiular-lo. El que us demano que no xiuleu ara és la música que sonarà per anar a publicitat, que és una de les millors cançons de la història. De seguida tornem. Mama, oh, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow,
Una pregunta que us plantejo als quatre. El Barça encara és més que un club? Avui no. S'ha demostrat que sí. Ops, no, sí. Sixto. Espera, deixa'm que acabin les respostes. Sí o no? Jo crec que sí, jo crec que és més que un club. Sí. Que sí. Hi ha gent que es creu que més que un club és tenir seccions de bàsquet i de hockey. Per mi ser més que un club és anar més enllà, això que diu el president Bartomeu tot sovint, de representar, d'estar al costat de la voluntat majoritària del país i tal, que sisplau no entrem en si som majoria o no, meitat i meitat. Però això és el concepte que tens tu de lo que és més que un club, clar. Tornant a la història del club. Per mi és intolerable que el Barça jugués l'1 d'octubre i a partir d'allà, tot i que el Barça s'ha anat fent comunicats, a mesura que anaven passant coses, l'atavió és insuportable. I deia el Sergi abans que bé, interposaran accions contra el que ha passat avui. Jo com a soci del Barça el que espero és que sigui el club, el que no deixi passar ni un segon abans de defensar els drets dels seus socis, però no passarà. De fet, aquesta setmana et llegíem en Nació Digital que deies que s'havia de tenir estómac i poca dignitat per anar aquesta nit a la Llotja. Ells diuen que era cortesia i respecte per les institucions, i torno a l'inici. Jo tinc respecte per la gent que em mostra respecte, no al contrari. O per la gent que no me'l demostra, no en tinc. Jo, com a soci, no em sento representat per la directiva que ha anat avui a la Llotja. Entenc que hi hagi altres sensibilitats, només faltaria. Jo, com a soci individual, jo hauria preferit que no hi anéssim. Sixto, per tu, què vol dir que el Barça és més que un club? Pues, home, que té una vessant social també molt important, no? Que la té demostrada, no? Perquè sí, això ho fa. Això també. No? El meu fill, per dir-ho així, jugar amb un equip del Barça, a Hockey Plus, és un nen amb discapacitat, i aquesta vessant, diguéssim, social que fa el club és el que li fa ser més que un club. Però no és que ho digui jo, és que si vas a la pàgina web del club també ho diu i ho expressa així. No. Una altra qüestió... Però és que la pàgina web qüestió... del club diu mil coses amb les quals no estic d'acord, sí, igual no, que la junta directiva, llavors, ja sí, l'explicació... Escolti, jo no pretenc convèncer vostè de res, vull dir que vostè pot pensar el que vulgui. És que, això, jo és que precisament he ressaltat precisament des de l'inici que hem de respectar-nos tots una mica. Tots. Sí, sí. I la representativitat del club, que la té la institució, com a institució, ha de respectar tots els socis. Precisament perquè pensem diferent. Perquè vostè pot pensar això, i jo penso el contrari, i no passa res, però tots som del club. I també ha de tenir respecte per la seva història. Respecte als seus socis i respecte a tothom, perquè tothom ens hem de respectar. Que sí, que sí. Això és una qüestió que jo crec que... fer coses que vagin en contra d'això, jo crec que a ningú li agrada, i a més és una imatge que jo crec que no beneficia per res al club. Per tant, respecte al primer, sincerament. I la institució ha de respectar a tots els socis, pensin el que pensin, perquè vostè pensa d'una manera diferent que a mi, i jo no tinc cap problema en compartir amb vostè aquest espai precisament per això. Negar la vessant política del Barça és no entendre la vocació del club. Negar la seva història jo no la nego. El que jo dic és que la trajectòria que té el Barça avui ha d'anar caminant amb els temps que estem ara. El tema de democràcia, alguns pensin el que pensin, vull dir que jo estic parlant del que penso jo, estem en una democràcia on un club ha de tindre, diguéssim, màxim respecte a totes les institucions, però també, sobretot, als seus socis i a la seva massa social, i no tan sols a la seva massa social, sinó als aficionats. Als aficionats. Que són els que criden llibertat cada 17-14. A tanta gent que fa gran aquest club, que fa molt gran aquest club. No estem discutint això ara. Jo poso de relleu això, que per mi és important. Per il·lustrar una mica millor això que esteu comentant, que al final és la relació del Barça amb la política, tenim el Miquel Sabe a la pantalla gran, que ha fet un recull de quina és la relació del Barça els últims mesos o anys amb la política, amb el procés. Vaja, Miquel, bona nit. Bona nit, Laura. Doncs sí, durant els anys del procés, el Barça, com a institució, s'ha mantingut al costat del dret a decidir, però podríem dir que se sent incòmode des que el debat ha passat a ser sobre la independència. Mentre les coses van estar calmades, i sobretot en l'època en què el president del club era Sandro Rosell, es van fer gestos molt aplaudits pel sobiranisme, en la línia de Joan Laporta. Per exemple, el juny del 2013, el club va cedir l'estadi del Camp Nou per fer-hi el concert per la llibertat, organitzat per Òmnium Cultural, també en col·laboració amb l'Assemblea Nacional Catalana. Al cap d'uns mesos, el Camp Nou també va ser un dels escenaris més emblemàtics per on va passar la Via Catalana. Fixeu-vos, la cadena humana, com segurament recordeu, va travessar l'esplanada del Camp Nou, però també va entrar dins l'estadi, va creuar la tribuna fins a arribar a la Llotja.
Al cap d'un any, més o menys a l'octubre del 2014, fixeu-vos, quan el president ja era Bartomeu, el club va fer públic aquest comunicat en què anunciava que el Barça s'adheria al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Podríem dir que ho van fer in extremis. Feia un any que s'havia constituït el pacte i només faltava un mes per la consulta del 9-N. I encara un últim exemple de picada d'ulleta al sobiranisme per part del club. El vam veure el juliol del 2015, en la campanya de les eleccions a la presidència del club. Els quatre candidats, aquí els veiem, al costat de Muriel Casals i de Jordi Sánchez, van signar un compromís de país. Es comprometien a respectar i a donar suport al full de ruta de les entitats sobiranistes de cara a les eleccions del 27-S. Fins aquí hem vist gestos que van satisfer molt els culers més independentistes, per dir-ho d'alguna manera, els mateixos que, durant els últims mesos del procés, s'han queixat que el club s'ha tornat una mica equidistant. El malestar per part de bona part de l'afició el vam veure sobretot l'1 d'octubre. Hi ha molta gent que no perdona que no se suspengués el partit de Lliga contra les Palmes. Recordem que es va fer a porta tancada, aquí veieu l'estadi completament buit. Alguns jugadors volien fer-lo, d'altres no. Finalment l'opció va ser, com dèiem, jugar-lo a porta tancada, però la crisi va ser tan important que hi va haver dimissions. Va plegar el vicepresident Carles Vilarrubí i també el directiu Jordi Monés. I per buscar un altre exemple, a molts aficionats, a molts socis, tampoc va agradar el que va passar durant el partit del 18 d'octubre que enfrontava el Barça contra l'Olympiacos. Recordem que el club va prohibir a l'ANC i a Òmnium desplegar aquesta pancarta reclamant l'alliberament dels Jordis. Finalment, les entitats la van desplegar al carrer i, en comptes d'aquesta pancarta, el club va pactar amb la UEFA desplegar-ne aquesta altra, que, com veiem, demanava diàleg, respecte i esport. Un missatge pels culers més independentistes massa suau. Potser per aquestes crítiques, Laura, aquesta setmana el president Bartomeu ha demanat justícia pels polítics empresonats i atenció perquè tampoc es va oblidar d'un dels seus grans amics. Donem respecte pel significat de la paraula justícia. Una justícia que permeti acabar amb la insòlita situació de presó provisional que pateixen no tan sols els polítics, sinó també persones com l'expresident Sandro Rosell, que ja fa quasi un any que està en presó provisional, que considero desproporcionada. Demanem als partits polítics que, per respecte a Catalunya, facin tot el possible per formar un govern que permeti sortir d'aquesta situació en la que ens trobem. Joaquín, què et sembla? El paper o el posicionament de la directiva? Justament en aquest bon resum s'ha dit una cosa, que el sector independentista del barcelonisme ara veu que el club és equidistant, com sembla com si això fos una cosa negativa. El Barça, lògicament, té que ser equidistant. Abans has preguntat si creiem que era més que un club. Per mi ho és, per una raó molt clara. És la institució de Catalunya que millor està resistint el procés. La famosa... Què entens per resistir? Resistir de mantindre la cohesió. És a dir, al Barça seguim anant gent de tot tipus de pensaments. És a dir, compartim avui tots la mateixa alegria i el club ha tractat, amb la mesura de les seves possibilitats, d'atendre a uns i altres. El que passa és que és impossible contentar a tots. Després hi ha un altre factor que jo crec que en aquests anys s'ha parlat molt poc. Què passaria amb una república independent? Evidentment, el Barça perdria tot aquest estatus de club global. En un moment en què el futbol és global, que tu o creixes molt o desapareixes, automàticament tu passaries a ser una altra cosa. Està molt bé... Això és així, ben bé. Com que no? No, no, home. Des de la plataforma... On jugaríem? On jugaríem? Ho hem estudiat molt bé. El Barça és una entitat privada i pot associar-se i negociar a quina gran lliga vol jugar. Però quina lliga, perdoneu, això és una fantasia. Però si hi ha exemples... Hi ha exemples d'Europa d'equips d'una nacionalitat que hi jugarà... Per raons històriques, Mònaco i Andorra. Això és una cosa que no és certa. Això és veritat. És a dir, un ha de ser conseqüent amb el que vol. Un té que ser conseqüent amb el que vol. Si tu vols la independència, que em sembla molt bé... El primer interès seria jugar... Jugar a Anglaterra. El primer interès del Barça seria jugar una lliga ibèrica, si li vols dir, o jugar per interessos comercials, drets d'imatge, el que vulguis. Seria jugar... I el primer interès també ho seria la Federació Espanyola de Futbol, i ho seria la Lliga de Futbol Professional, i ho seria el Real Madrid, i ho seria l'Atlètic de Madrid, que no voldríem deixar escapar un club com el Barça. Seriosament creieu que amb una independència unilateral la Lliga Espanyola et deixaria jugar? Seriosament ho creieu? Home...
ho podem fer legalment, ho podem fer. La llei espanyola sí. Però tu creus que en el cas d'una independència, una república, tu creus que Espanya... A veure... Doncs si no es vol... Estem saltant el pas que la unilateralitat hi vam arribar perquè no hi ha hagut manera de fer un referèndum. Jo no dic perquè hem arribat, però jo... Fem una cosa, que a la pilota només la pot tenir un, cada vegada, al camp de futbol, fins aquí arribo. Doncs aquí la paraula també, d'acord? Intentar prendre-la sí, però tots alhora no. Per mi només, i acabo, és molt important acabar amb el que jo crec que és un esperit que està molt present aquests anys a Catalunya, que és de creure que les coses tenen les conseqüències que un vol que tinguin. La Federació Espanyola, evidentment, no et voldria, perquè amb una ruptura no amistosa no et voldria. I les federacions de tot el món que estan organitzades en funció de les lligues per estats tampoc t'admetrien. Per tant, tu, en conseqüència i amb tota la lògica del món, has d'acceptar que el que has de fer és jugar una lliga catalana. Que es pot jugar. No canviarà el món totes les normes perquè nosaltres surt la mà. Que no se me'n vagin quan respecte a si el Barça era més un club, que només he pogut dir sí. Tens raó. I n'he pogut continuar. Home, pel resum que heu fet, les imatges que hem vist, està clar per què és més que un club. No perquè tingui molts socis o tingui moltes seccions. És més que un club perquè sempre s'ha posicionat al costat de la societat catalana. I sempre ha estat el defensor dels drets... Deixa'm acabar. Ha estat el defensor dels drets, de les llibertats. Quan aquí no es podia parlar català, que està prohibit, el Barça és un dels primers jocs on públicament es podia parlar català. I comparteixo coses amb tu. Hi ha coses indignes, com jugar a l'1 d'octubre. Però això no és una qüestió d'independència o d'independència. No. Aquell dia hi havia hòsties al carrer. De respecte als drets i a la llibertat. Però el president Bartomeu s'ha fet un fart de fer declaracions públiques dient que la gent tenia el dret a xiular i a portar estelades, perquè primer de tot hi ha el respecte als drets i a les llibertats. I això, no conec molts clubs que això ho diguin, sabent les crítiques que pot tenir dels darrers espanyols. El Barça, al llarg de la seva història, sempre s'ha posicionat al costat de la ciutat catalana i sempre ha dit: nosaltres estarem amb allò que vulgui la majoria de la població. Què vol dir? Si som un estat independent, el Barça estarà al costat de la majoria de la població que vulgui un estat independent. Però és que han anat fent passos enrere, perquè el dia que investeixen Puigdemont, el Barça fa un comunicat dient que una cosa així com que comença una etapa apassionant pel país, i les cotes d'atreviment han arribat a la pancarta aquesta del dret, que no vol dir res, raríssim. Per cert, deixa'm fer un matís, és que si no m'enverinaré. Explicau que el dia de la Via Catalana va passar per la Llotja. No és veritat. Ah, no? Havia de passar per la Llotja, però a última hora van tenir por que passés per la Llotja i va passar just per davant. I aquest és el gran problema, és la por. A partir d'aquí podem discutir si estem d'acord amb una línia o amb una altra. Por a què? Doncs a les represàlies, a voler quedar bé amb tothom, com deia... Quan vols quedar bé amb tothom, acabes no quedant bé amb ningú. Va passar per dintre el Camp Nou, eh? Sí, però... Perquè jo estava amb el comitè organitzador d'allò i va passar. Però no vam voler que passés per la Llotja quan havia de passar... No, ho dic perquè és que aquest és el modus operandi, la por. Primer por. És a dir, jo no sé què pensa Bartomeu ni la seva junta, no ho sé. No sé si són independentistes o no. Només sé què és... Ara no direm res perquè uns no creuen que no anem prou enllà i els altres s'enfaden perquè creuen que ho polititzem massa. Vostè ha estat votat, jo vull saber què pensen vostès, que governin. No voler quedar bé amb tothom, aquest per mi és el gran problema. Però hi ha un factor que per mi també és important. Per què guanya per tant vots Bartomeu a la porta? Jo crec que la meva interpretació, no només el triplet, però jo crec que Bartomeu, justament, el que prometia és un club que no quedaria tan arrossegat al procés, perquè en una societat democràtica com aquesta hi ha molts àmbits per discutir. El Barça, més que un club, és bàsicament durant el franquisme. Per què? Perquè la societat no podia fer moltes coses. I el Barça va tindre aquesta virtut. Però avui en dia, on podem debatre aquí, al carrer, als mitjans, al Parlament... No us amofengueu, però és que avui hem retirat bufandes. No estem tan lluny d'allà, eh? Això jo també ho trobo ridícul. Ho trobo directament ridícul. Però el Barça, jo no veig per què, en una democràcia com la que estem ara, per què el Barça ha de polititzar-se tant.
per cert, l'àrbitre d'avui no anava de groc. Sí, i xulava, per favor. I portava un xulet. Xulava. No havia pensat, això. A lo millor li apliquen la imatge antiterrorista. Deixeu-me, sí, Sixto Cabas, i li demanarem l'opinió a un perico. Oi? Però espera, deixa'm que acabi el Sixto i anem amb tu. No, breument, simplement perquè si acceptés això de que el Barça té que representar els interessos del país, com dieu vosaltres, doncs el Barça, precisament ara, té clar que el país no és una majoria independentista i, per tant, no independentista. Per això és molt raonable, això. Per això nosaltres exigim precisament al senyor Bartomeu i a la directiva del club que respecti els socis i al club en general, i sobretot que aquesta visió d'una representació del país ho ha de fer amb la representació que té el país, no la que vulguin la representació que alguns volen. Estava demanant la llibertat dels presos, eh? Estava demanant la llibertat dels presos. Per mi és una errada, per mi és una errada. El Bartomeu ha de tindre una posició institucional involuta. Ell sap quin club té i quina gent... D'acord, Jordi Barbeta. Aviam, el Barça és més que un club, per desgràcia. Què vol dir per desgràcia? Sí, per desgràcia. El Vázquez Montalbán va escriure que el Barça era l'exèrcit de Catalunya. Quan tu necessites que un equip de futbol faci d'exèrcit és perquè no pots tenir un exèrcit de debò. Abans hem parlat d'exèrcits i d'això, però si tu resulta que t'has de conformar amb un equip de futbol que et faci la feina, vol dir que és que tens una impotència. I aquest és el problema. És més que un club perquè necessitem vehicular uns sentiments pels llocs on no toca. Això és així. I llavors la gent, quan va al camp, que és un lloc on es xiula, es crida, la gent canvia bastant de registre, doncs allà la gent xiula el rei perquè és menys arriscat que xiular-lo l'altra setmana a l'auditori. A l'auditori, els nois de l'ESMUC, que no xiulaven, que cantaven, els van retirar, els van treure de males maneres i amb alguns els van fins i tot identificar. No? És a dir, és evident que si tu protestes contra el rei davant amb un acte que no és el Camp Nou o un estadi, doncs tens un problema. I avui, fins i tot ara, cada vegada és més perillós pronunciar-se, perquè avui, almenys ho he vist al Twitter, la policia, mentre xiulaven els barcelonistes, anaven fent fotos. Sí, mira, tenim imatges, tenim un tuit, de fet, un tuit que s'ha fet viral, crec, en les últimes hores, del Juan Carlos Galindo, que és periodista. Aquest és el tuit que us estic comentant. I aquí es veu aquesta gent de la policia espanyola. Però fan fotos, que això ve relacionat amb les amenaces d'ahir, de què és terrorisme i què no és terrorisme. És a dir, això és així. Ara, allò que dèieu que la Lliga Catalana, escolta, jo estaria encantat que el Barça jugués contra el Gratallops, i perdona, seria fantàstic. Ara, això no passarà perquè les lligues nacionals s'hi queden quatre telediarios, perquè serà una lliga europea el que jugarà, com es juga als Estats Units, la conferència est, la conferència oest, i això està clar. És a dir, en aquests moments, el problema del Barça, en aquests moments, fent una temporada collonuda que ha fet, és que el Madrid guanya la Champions. Aquest és el drama. Guanyarà la Lliga, ha guanyat la Copa, i el drama serà que no guanyarà la Champions. Jordi. I tothom quedarà insatisfet. Deia el Jordi que per la situació de Catalunya canalitzem queixes per on no toquen, però que la gent entengui que no estem sonats nosaltres. Vull dir que a Itàlia hi ha, ara no sortirà, un equip que és clarament comunista, a Alemanya tens el São Paulo, que és un equip d'esquerres, que la seva afició fa... Sí, el Betis és polític, és més que un club també, el Betis. No, ho dic... Perdona, i l'Espanyol no és més que un club, l'Espanyol? No sé, digue-ho tu. Per què vas sortir i es diu Espanyol? Perquè és al contrari de l'altre, això és així. Però que vull dir que no estem bojos, bé, a Escòcia els catòlics són del cèntic, i evidentment van amb Andrés... Per tant, necessitem vehicular-ho d'una altra manera. Com que no som un estat i tal... Això seria el món ideal, però... Escolta'm, allò ho deia el Josep Pla. El Josep Pla explica, i ara ha sortit en un llibre que ho explica, que els catalans, diguem, estan farts de si mateixos, d'estar tot el dia amb el mal de cap aquest, però no tenen més remei. I com que no tenen més remei, doncs continuen amb el Barça i amb el Sant Jordi i la Rosa, etcètera, etcètera, buscant la voluntat de ser. És una cosa que tenim a dintre i que no se'l podem treure de sobre. Magda Bandera.
Jo és que també m'han adoctrinat. La veritat és que sí, no, feia molt de temps que no sentia la discussió aquesta de què fareu si sou independents amb la Lliga, no? Com el gran problema, és tot plegat molt xorres. I aleshores jo, que era molt futbolera des de fa un any i mig, pues ja no m'interessa gens. Mentre que hi hagi només tios, estem parlant només de tios. Fins que no passi, ara parlaves del Sant Paulí, però a Alemanya tenen un àrbitre que es dona, no? O sigui, jo puc també sortir per on vulguis, no és tan xorres. Fins que aquí, aquest esport, només estem veient aquests homes, que són els de la xiulada, el de no sé què, la veritat és que no m'interessa gens. O sigui, és un país, estàvem dient, els catalans hem de parlar d'això i les catalanes estem excloses de tot això. No ens espantem que no hi ha cap referència a futbol de dones, no hi ha res, no hi ha res. Jo no seré el gran defensor de l'actual directiva, però si una cosa han fet bé de manera indiscutible és professionalitzar l'equip femení. Vull dir. Sí, ja estem contents que de tant en tant surtin. Però és el primer pas. Que amb això estic adoctrinada, em poso feminista. M'avorreix moltíssim ja aquest futbol i tanta tonteria. Sara, estic una mica en la situació de la Magda, però en tot cas entenc que un estadi de futbol no és una bombolla aliena a la societat que l'envolta i que aquí a Catalunya s'està visquent una regressió en drets i llibertats que es pot qüestionar des de molts punts de vista, però s'està produint i això és flagrant i la gent té tot el dret del món a anar a un estadi de futbol i poder expressar-se lliurement, ja no tant per l'himne, perquè jo no crec que la xiulada sigui tant per l'himne com la institució monàrquica que ha avalat la Por Ellos aquí a Catalunya. Això per una banda. Després, Sixto i el Joaquín Luna havien dit que la jornada s'havia produït amb normalitat, tot i que han reconegut l'absurditat d'estar requisant bufandes grogues, que al final és que estem en el terreny de l'absurd, que acabaran dient quins colors es poden portar i quins no, i quins són els que s'han de prohibir. Però la normalitat no em sembla que sigui que s'estigui fotografiant els aficionats del Barça durant la xiulada, entre altres coses perquè es poden produir injustícies, perquè probablement molts aficionats del Barça no han xiulat i potser aficionats del Sevilla sí han xiulat perquè estan en contra de la institució monàrquica. Vull dir que aquí es parteix d'una homogeneïtzació que pot ser del tot errònia i no sé si troben normal que s'estigui fotografiant els aficionats del Barça per aquesta xiulada i si troben que té alguna relació amb el tuit del Ministeri d'Interior. Jo el que veig és que, a veure, tenim una foto d'un policia nacional fotografiant en un estadi on hi ha 70.000 persones. A tots els estadis, no és que es fotografiïn càmeres, controls. A veure, jo d'aquí no extrauria conclusions de que això avui hagi passat una cosa que no passa amb altres partits de futbol. Això és bastant habitual. El control de tots els espectadors als estadis, amb càmeres, és sempre. Sí, però quan el Ministeri de l'Interior fa un comunicat via tuit dient ui, amb el que fareu, perquè et senyalo el codi penal i surten ministres dient que xiular és violència i xiular o una crítica al rei o una crítica al rei és terrorisme, és terrorisme. És retòrica. Doncs el Ministeri de l'Interior ho publica. El dia abans de la final? Per justificar davant el seu electorat. No ens donem compte que estem en un estat que intenta abadrantar i fer por i que la gent es qüestioni. No riguis perquè és un tema seriós, que tenim gent a la presó, per posar urnes. No, per posar urnes no, per fer coses que estan fora de la llei, presumptament fora de la llei. A mi, mezclar el fútbol con la política es que es un profundísimo error y va en contra señores del espíritu deportivo. Uno, dos, he dicho, parece que todos los que estamos aquí a ninguno nos gusta el fútbol. Bueno, pues a mí menos, ¿vale? Pero como periodista me pregunto, ¿cómo le explica usted ese, dices tú que es tibio, yo no veo esa tibieza para nada, ese posicionamiento claro en las peñas culés de Almería, de Madrid, de Badajoz, de La Coruña, es decir, ¿cómo le explicas tú que en su club del alma y que da toda la vida por ello, pero no solo a las peñas culés, que por supuesto, sino incluso a la propia plantilla, ¿tú cómo le dices al señor Messi o a Iniesta, que es manchego, que no, que es que esto, que estamos con la independencia, es que no tiene ningún sentido? Y además es que, bueno, yo, más allá de eso, yo lo que veo al Barcelona es fundamentalmente como una gran empresa. Y esto yo creo que los directivos lo tendrían también que ver. Es decir, todas aquellas decisiones, todas aquellas torpezas, todos esos posicionamientos que hagas,
te pueden pasar una factura, porque al final los grandes cracks del fútbol se alimentan, lógicamente, de la venta de camisetas, etc., etc. Entonces, bueno, el tema de las fotografías, si a ti te están anunciando por activa, por pasiva y por circunfleja, señores, no piden ustedes, porque esto puede conllevar una sanción administrativa. Ya hemos hablado al principio del programa que esto de llamarle terrorismo y tal, yo pienso, desde luego, que es una exageración. Pero si te dicen, esta gracia a usted le va a costar 25.000 euros, a mí me parece absolutamente lógico que se identifique exactamente a los que han pitado y dice, señores, todos ustedes van a pagar 100 euros más de entrada porque han... ¿Pero cómo que es ilegal? ¿Pero cómo que es ilegal? Si te están diciendo que te van a poner una serie de sanciones... ¿Y por qué? Porque la normativa es así. Es que ustedes tienen un problema importante. Si us plau, tots alhora no, si us plau. ¿Acabas, Israel? Vale, sí. No, y bueno, y luego, una casi más que una pregunta, es una humorada, pero vale, al final tiene lógica con esta bancada, digamos, con la que estoy muy, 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 muy en línea. Claro. Es decir, usted, sí, sí, claro, bueno, pues sí, usted estará muy en contra, me parece muy bien, pero ¿usted piensa, por ejemplo, que el Real Madrid estaría dispuesto a participar en la Copa de la Independencia de Cataluña? Porque esa es otra. Es decir, ustedes efectivamente que tienen un problema grave con la legalidad y con lo que son las cosas, es decir, confunden lo que quieren con lo que se puede hacer. Es decir, oiga, señor, si a usted le sacan de todas estas cosas, pues... Claro, un moment. Es decir, si le molesta tanto la Copa Rey, no participe Israel, en ella. És molt senzill. És que has tocat moltes tecles, però vale. El tema de les sancions. Com s'explica que en una final, no recordo de quin any, Barça a l'Atlètic de Bilbao, 2015, el Barça el sancionin amb 50.000 euros per la xiulada i el Bilbao amb 18.000? Bueno, això és per l'arbitrarietat de qui posa les... Van xular tots. Sí. I com s'explica que el senyor Espot estigui condemnat a pagar una multa per, presumptament, organitzar una xulada, quan tots els tribunals europeus ens diuen que xular el rei no és cap de delicte. Hi ha una arbitrarietat i la llei l'apliquen com els interessa. La Magda, crec que volies fer un apunt, t'he de demanar que sigui molt breu, sisplau. Perquè abans deies que sí, el jutge Pedrat va dir que xiular era llibertat d'expressió. I en canvi ara, en aquest cas que comentaves tu, organitzar un acte de llibertat d'expressió és un delicte. O sigui, no té cap sentit. Això anirà directe a Estrasburg i ho sabrem. I tornarem a fer el ridícul. Senyors, senyores, sí, avui hi ha hagut una final sense incidents. Hi havia un desplaçament de milers de catalans del Barça a Madrid, en un moment d'una certa crispació. No ha passat res. És a dir, jo a vegades tinc la sensació que convertim una festa d'avui del futbol en què afortunadament tot ha anat bé, amb un desig de trobar-li al final. I jo, almenys a mi, la vida així no m'agrada. M'ha semblat que et quedaves amb ganes de contestar a Israel. És una cosa, clar... És que depèn del que considerem incidents. Nosaltres per què estem aquí asseguts xerrant? Però el tio que ha anat allà amb la seva entrada i no li han deixat entrar la samarreta groga, jo crec que això sí que és un incident. És una cosa anormal. A mi em sembla un error, naturalment. Per això dic que no hi ha hagut incidents perquè no ha pres mal ningú, per sort. Però a veure, ha deixat d'entrar algú al camp? No. Ha hagut algun incident realment d'una certa gravetat? Cap ni un. No, no. Si entenem per greu que va prengui mal algú, no. L'any que ve, si tot va bé, el Barça tornarà a jugar a la final de Copa i tornarà a passar el mateix. És que no hi ha violència. No, no, per això... I en tots els passaments dels últims 10 anys del Barça no hi ha ni un sol incident. No hi ha violència, la busquen, la busquen. Però avui no passarà, és a dir, això no tindrà cap conseqüència. Només una cosa sobre les penyes d'Extremadura i de... A veure, això és com si un tio d'Extremadura es vol fer del Cèltic. No, però mira, és que jo soc protestant. Toca'm els nassos. O sigui... Vull dir, si tu et vols fer aficionat del Barça i no entens que el Barça és un club fundat i fonamentalment català, és que no estàs entenent res. Però català no vol dir independentista. Clar, aquesta és la diferència. A Espanya s'entén perfectament... A Espanya entenen perfectament que el Barça és un club català. Doncs clar que ho entenen ben bé. El que no entenen és que el club hagi de ser necessàriament e imposadament independentista. És aquesta la diferència que no entenem alguns. Alguns no entenen això, i és això l'important. Però l'actual Barça el considerem independent. És per vostè. Per vostè és l'ADN del Barça. Per a mi l'ADN del Barça precisament és la pluralitat de la societat catalana. I està aquí reflectida també. Per tant, hem de respectar-nos tots. A veure si ens entenem així. Perquè serà important. I podrem continuar tenint un club com és el Barça, que és un club universalment reconegut. L'última penya blaugrana, saps on s'ha inaugurat?
Bueno, sí, bueno, ja parlarem. Un altre dia parlem de penya, si voleu. A Sant Esteve de les Roures. Com funcionen, també. A Sant Esteve de les Roures, us ho prometo. Gràcies a tots. Bona nit.